El passat divendres, la Biblioteca Municipal acollia la presentació del llibre Tombar l'estaca, identitats, sexualitats i violències durant la transició. Un llibre realitzat per diferents escriptors valencians, entre ells Vicent Belléver, Carme Bernat i Vicent Galiana, sent aquest últim el presentador d'aquesta activitat. L'acte va estar organitzat per l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Aielo i fou l'aielonera Laura Sánchez, graduada en Història, qui presentà a l'escriptor i moderà la tertúlia. Tot seguit, la plaça del Palau es vestia de lila per dur a terme una concentració feminista organitzada per la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. La nit violeta era el nom d'aquesta convocatòria nacional i que va acollir a un centenar de veïns i veïnes de la nostra població. A l'acte es va llegir un manifest on participaren distintes veus d'associacions feministes de la comunitat valenciana i per concloure es va il·luminar la façana del Palau amb les llanternes del mòbil amb un filtre de color lila. Aquesta nit el que estem fent així a la plaça de l'Ajuntament ha sigut una concentració contra la violència masclista que ha convocat la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, impulsat per la Plataforma Feminista d'Alacant. El que volem és expressar el nostre rebuig i expressar que estem en contra d'aquestes actituds. Des de l'Ajuntament d'Aielo i en concret des de la Regidoria d'Igualtat estem al costat d'aquests moviments i per supost estem a favor de la lluita feminista. El que cada dos dies sigui una dona assassinada o que contínuament estiguem veient violacions a cada 6 hores i estem en el segle XXI, en algo estem fallant, siguem un estat que tinguem lleis que han sigut pioneres, hem treballat molt en educació, però algo més tindrem que fer, perquè des de, sense cap de dubte, els resultats no són gens bons. Ja dissabte, des de ben matí, l'associació Armidam ens anunciava el començ de la seva festa d'estiu fent ús de coets voladors. Ja al migdia i baix l'atenta mirada de la població realitzaven el ja tradicional corretraca popular, celebrant aquest any el seu 10è aniversari. Una traca de vora 1 quilòmetre recorria tota l'avinguda Santíssim Crist des de la rotonda fins al patronat i on alguns dels membres més joves corrien al seu davant. La festa va continuar amb una vesprada d'espuma i fums de colors on es va convidar a tota la població i va concloure amb el sopar de gala on assistiren quasi un centenar de persones. El seu president, Rafa Cebrián, donava les gràcies a tots els que han fet possible els quasi 19 anys d'associació i feia menció a les persones fundadores. Tanmateix va convidar a tota la població a fer-se socis i gaudir de la festa i la diversió.